Tenim en David i la Nemesi, responsables de RAC, de les assegurances RAC, Anava a dir RAC 105, no. Home, tant com a responsable d'assegurances tampoc, Bueno, vull dir, com a responsable de màrqueting o... No, anem per parts. Okay. Presenteu-vos, que no la liem nosaltres. Us la donem la feina per vosaltres. Res, aquí podem dir product manager de RAC o la bici i manager d'aquest fantàstic equip femení. Tenim aquí un munt de... No ho veieu, l'Arnau potser us ho pot mostrar. Tenim aquí, tenim un munt de gent aquí, totes ben conjuntadetes. Sí. Això fa goig. Sí. Això fa goig, això fa equip. Ja tenim el micro arreglat. Ja està el micro arreglat. Tenim un micro per cada un. Perfecte. Així no cal que aneu intercanviant i ens va perfecte. Des de fa un temps esteu apostant per les dues rodes. D'on va sortir la idea? O vau veure necessitat? O com va anar això? Bueno, des del RAC sempre apostem per la mobilitat. Jo crec que fa molt de temps que s'aposta per tot tipus de mobilitat, sigui patinets, sigui bicicletes, no només cotxes o motocicletes, no? Que sempre el RAC s'ha vist com, no? Quan tinc un problema en cotxe, truco al RAC. No? Quan tinc un problema en viatge, truco al RAC. Truco al RAC, el recurs és fàcil. Doncs, si vaig en bicicleta, doncs també tinc un problema i truco al RAC. Molt bé. També has dit patinets. Sempre, sí. Patinets, Bueno, deixem els patinets. Tot tipus de mobilitat. Tot té dues rodes. Sí, tot té dues rodes. Va. Jo em situo amb el meu. Sigui caravaning, el que necessitis. Vale. Ostres, aquesta gent del RAC ho tenen tot, Tot. Ojo, Escolta'm, això sense publicitat, que No, publicitat, que aquí no paga res No, ningú, no paga ningú. Ja en parlarem després, Després ja tenim aquí el contracte preparat. Exacte. Bromes a banda. Ens ho han preguntat més d'una vegada en algun dels podcasts que hem tingut. Tema assegurances, què en sabeu, com funcionen. Avui tenim els millors invitats perquè ens indiqueu i ens dieu, aviam, poseu llum a la foscor en aquest tema pels nostres oients, sisplau. Bé, el tema de l'assegurança en bicicleta, el tema és que no és obligatòria. Doncs, clar, no passa com el vehicle, que al final necessito una assegurança perquè no puc circular sense l'assegurança. En bicicleta, com encara no és obligatòria, doncs queden en allò de saber què faig, me l'agafo o no me l'agafo, no? Aquí ve el problema, com nosaltres, que anem per carretera i sempre pensem, si em caic, si tinc un accident, exacte. no? Sí. Doncs hi ha diferents tipus de modalitats, des de la més econòmica, que és amb responsabilitat civil, no? Vale, que és per que fas si tu jo mal faig amb mal a algú, però també després penso, però si jo em faig mal, Clar. Sí. aquest és el problema, no? I després, hi ha diferents preus, però sobretot pensant si la mobilitat és urbana, doncs vaig per la ciutat, el típic de vaig a treballar en bicicleta, Molt bé. o, si és com tu, doncs mira, dic, me'n vaig més en gravel, doncs més de muntanya pensant, o en carretera. O sigui, hi ha diferents tipus de modalitats, però estem parlant de modalitats que van des de 25 euros l'any, que és que... Això aquí és un lloc Això on parlàvem amb la Nemesi. Paràvem això abans. Una cita de Tinder fins i tot et costa més cara, vull dir... Sí. No entrarem a el que es diu o el d'això que hi ha. Deixem que avui en dia qualsevol inscripció a qualsevol curs ja costa més d'això. Menjar i ja 40 euros ja està. No, surts al carrer, t'han caigut 50 pavos allà al terra i a plorar. Sí. Doncs, clar, aquí estem parlant de seguretat. I és molt important, això. Però aquí hi ha aquell moment, aquelles coses que hem dit i que no ens acaben de quedar clares a la gent com nosaltres, i quan portes una bicicleta una miqueta així que t'ha costat uns centímetres, dius, heu parlat de la seguretat de tercers, heu parlat de la pròpia seguretat, no? Que et fas mal, caus, et trenques, hospitals, ambulàncies, i la pobreta bicicleta. Si es fa molt bé això entra dins pot entrar dins l'assegurança? Sí, correcte, la pots assegurar. Mira, aquí estem posant llum, Aquí segur que algú diu, epa, que així la senyora, o el meu home, si s'entera el que m'ha costat la bicicleta, abans de que em foti... No, que està assegurada, Perquè t'has gastat això i a més... No és la motxilla al carrer, ja. No, i quan caus, sempre et mires tu, però... El primer que fas és mirar la bici. No, el primer... S'ha ratllat o no? Correcte. Per això, que era una cosa que nosaltres teníem certs dubtes i guai, perquè hem parlat una miqueta, si jo ara dic, em motivo, m'he de fer una assegurança, què he de fer? Res, has d'entrar a RAC o la bici, per exemple. RAC o la bici. En allà tens si apreteu aquest link que teniu aquí sota,
tot va per nosaltres, el percentatge va directe. La comissió. De fet, hem de dir que tenim una bicicleta Osvigeo que estem sortejant aquí a la Sea Otter, que et pots registrar gratuïtament. Molt bé. Perquè dir que a la part assistencial pots veure els diferents tipus de modalitats, Les diferents coses que cobreix. diferents tipus de preus, que ven, ja et dic, des de 25 fins a 96, i hi ha la part esportiva, que és una miqueta més cara. Aquí m'acaba d'arribar jo. Però la diferència, sempre estem parlant doncs, del tipus d'assistència, tant mèdica... Tot el que inclou, no? Clar, perquè molts que venen a l'estar em pregunten quina diferència hi ha. Doncs jo sempre dic, què fas amb la bici? Clar, on vas? molt bé. No? Sí. Si vas de casa a la feina, o si és com nosaltres, doncs, que viatgem una mica més amb la bicicleta, anem per Europa, o fins i tot tenim un company que se'n va a Tailàndia amb la bicicleta i necessita... Sí, que l'he vist, com es diu? L'Aleix, en Pedal to Life. Vale. Doncs, per exemple, clar, si te'n vas a Tailàndia necessites més assistència mèdica en cas que la necessitis, no? Sí, perquè no és el mateix trucar al RAC i que et vinguin amb la grua a buscar aquí a Collserola que hagin de venir al mig del desert de no sé on. Molt bé. D'Aràbia, el Marc. El de Reciar, el Marc, que ha d'anar aquí... Hem de preguntar al Marc si té assegurança. Ara li preguntarem, i si no... Si no li fem un preu especial. Si no li farem... No hi ha problema. Hem vingut aquí a vendre. Els amics de Sobre Rodes, aquí sota teniu el link, amb un preu especial. Bromes a banda. Has dit una cosa que també ens ha agradat i que teníem pendent de preguntar-vos. Jo vaig a curses, m'agrada competir, però llavors vas a fer inscripció i dius, tens seguro o tens llicència federativa? I jo, doncs, quan costa tant, fas els teus càlculs, no m'interessa perquè faig 2 o 3 esdeveniments. Amb l'assegurança de RAC està inclosa. Puc anar a una cursa i dir, sí, jo tinc el meu seguro. Molt aviat. Epa! Tenim exclusiva aquí. Mira, bona, aquesta. Estem treballant en això. Molt bé. Sí, perquè hi ha molta gent que al final fa 4 curses l'any i, ostres, doncs jo o no vull estar federat perquè tot el que inclou no m'interessa, només m'interessa l'assegurança per les curses o el que sigui. Hi ha molta gent que al final, jo un d'ells, el que optem és de dir, doncs paguem l'assegurança de dia a la cursa. Correcte. Llavors, sí, clar, si tens una assegurança que t'assegura tot el tema de el que és la pròpia bici, els entrenaments i tot això, ostres, si a sobre t'inclou les curses... Doncs és un què, perquè al final són 10 hores d'aquí, 10 hores d'allà, 5 hores... Bueno, de fet, és com... Raco la bici és una comunitat biker, o sigui, el que fem també és escoltar els nostres clients, o gent que vol ser o formar part de la nostra comunitat, i són coses que ens han vingut a nosaltres. O sigui, a dir, escolta, jo pago Raco la bici, m'agradaria ser federat, tal, doncs ho estem treballant per fer-ho. Molt bé, entre tu i jo, tens seguro per la bici? Sí, la tinc. Això és com la caixa, no? Que quan demanes un crèdit, nen, t'ho enxufen tot, no? Doncs aquí suposo que va igual. Això és com Matías Prats i... Igual. Teniu un equipet de gent que va competint, que van fent esdeveniments. Sí. Hi ha plans dins de RAC o la bici de fer alguna cosa una miqueta més competitiu o més pro, diguem-ne? A veure, no és l'objectiu. O sigui, aquest equip neix amb la intenció doncs, que l'esport femení, sobretot el ciclisme femení, més que dir-ho d'aquesta manera, és que faci comunitat, potser. Sí, però que... Què passa? Nosaltres, quan anàvem a les proves cicloturistes, veiem que hi havia noies que ens deien és que a mi em fa por anar sola. Sí. Si no vaig amb la grupeta o vaig amb la meva parella, doncs no hi vaig. No m'atreveixo. I el que volem és doncs, incrementar la participació de les dones en aquestes proves cicloturistes. Ho estem aconseguint, no només nosaltres, hem vist que molta gent ho està fent i això és bo per tothom, però perquè quan nosaltres vam començar amb aquesta idea doncs veiem que hi havia menys noies i ara és el nostre tercer any i estem veient que hi ha moltes més noies. Jo formo part, no soc de màrqueting, formo part de l'equip de noies. De noies, molt bé. I clar, quan vas a una cursa, a vegades, ara no tant, però fa 5 anys, uns anys hi havia molt poca participació. Hi havia molt poques i l'idea és una mica motivar també a les dones i estar presents també. I tant. Això amb l'equip. Correcte. Ho fem. A veure, tot es pot parlar, però... Clar, a veure, ho parlàvem també, perquè una mica competitiu també dona més visibilitat possiblement. Exacte. I a veure, ens agrada també ficar-nos una mica de canya, Sí, això al final... Ens agrada també patir una mica, Molt bé, sí. A veure, sortim a passejar, a vegades, però ens agrada patir. Sí. Ja que hi som, no? Doncs vinga, apretem la màquina. Aquest puntet de competició sempre hi és. Nosaltres, amb l'equip, també volem una mica millorar
i donar una mica més, eh? Llavors, si aquí màrqueting aquí està, ens no? diu... Estem parlant de pressupostos? Ell mira cap a un altre costat, ja li estic veient la cara que li està caient la gota i a veure si acaba la pregunta, que l'estem posant en un jardí la mar de gran. No, la veritat és que el projecte, jo estic molt content perquè quan el vam crear no vam pensar que estaríem a dia d'avui així. O sigui, és un projecte que anava amb un mallot groc però amb una marca. El segon any ja teníem sponsors i aquest any amb molts més sponsors. Que guai. Per tant, veiem marques que confien, que creuen en el projecte, i això és el principal, que creem la comunitat, que és el nostre objectiu. I que moltes noies vegin a elles que són persones normals, o sigui, que elles poden. Igual que nosaltres veiem un ciclista i dic, ai, no com el Pogacar, ja, això és una... No, però sortir una miqueta del que veus per la tele. Clar, o sigui, puc fer-ho, per què no puc fer... Per què no puc anar a aquesta cursa o a aquest esdeveniment, igual que qualsevol... Elles han fet la Transpir, no? Doncs per què no pot fer una noia una Transpir? Ara anem a la Titan Desert d'Almeria també, molt bé. la fem amb BTT, i a veure, clar, són reptes diferents, la Transpir ha sigut molt dura també. Home, fes-ho tu. A mi no em busqueu a la Transpir. Ni si us acudeixi d'invitar-me, per molt xulo que sigui el mallot, el Roger poder ser, a mi no m'enganyareu. Tu, Rai. I a més a la Transpir, per exemple, clar, no n'hi ha tampoc molt de dones. Érem, no sé quantes érem, però érem 7, 8, quantes érem en total? 7 l'arxiven per aquí, 7 noies. 7. I clar, nosaltres érem una part de l'equip. A l'equip estàvem 4 allà, 4 noies, noies, i érem nosaltres. I, a veure, reptes així... Sí, no, això, i a més ens fa créixer com a persones, a nivell, i el que dius tu, la influència, i que la gent veu que allò es pot fer. Clar que sí. I no res. Guapos. Fem les preguntes finals? Sí, va, fem la pregunta, la responeu els dos, pim-pam. Vale, sí. Són preguntes ràpides. Si només en podeu triar una. BTT, gravel o carretera? Carretera. Carretera. És un hater. Vaig amb tu, gravel. Vinga, va. Si heu de triar només una, curses o aventures en bici? Aventures. Bé. Solo ride o en grupeta? Grupeta. A veure, heu de completar la frase. Quan vaig en bici i em creuo amb un ciclista... Quan vaig en bici... Saludar, por favor. Vale, bravo. Vale, tothom ha contestat bé. Bé. I l'última, quan sigui gran vull ser? Quan sigui, perdona? Quan sigui gran? Quan sigui gran, jubilat. Anar en bicicleta. Jubilat i anar en bicicleta, no? Continuar anar en bicicleta i si haig d'agafar una bicicleta, per exemple, a motor o una... No passa res. L'agafaré, no passa res, però arribar amb qualitat de vida per poder sortir en bicicleta. Molt bé. Doncs estem molt agraïts. Gràcies. A vosaltres. I res, estem en contacte i anem a fer cosetes. Que sí. Moltes gràcies. Gràcies.